Muchísimas gracias. Большое спасибо. Ну что же, после очень большой предварительной работы наша ассоциация наконец появилась на свет, чему мы очень рады. Что-то ждет ее впереди, мы не знаем. Поэтому я думаю, что сейчас самое время, наверное, устремить наш взор к звездам и послушать астрологический прогноз от Арнау Вилардебо в рубрике «Быть или не быть». Вот в чем Арнау. L'associació ARCA, al costat de la literatura, hi té reservat un paper molt important per les arts escèniques. Però això no ens seria possible si no poguéssim comptar amb talents com el del següent participant, l'actor Arnau Vilardebó, una figura emblemàtica i sempre sorprenent del teatre català, que amb la seva història d'arques ens llegirà la carta astral d'aquesta nostra criatura que acaba de néixer. Sisplau, Arnau. Camalais, amb Mondorongalla, sa mandrafa, en daquela frustra callava, en dinguilasta canashi, mona galaxy. El dia canashi, economia, negrici, ma galaxy mi fa agri, ma mi storia. Am acabi nosi asociația rusi catalanski, ana arca a asociația ruso-catalana. Abiclisa. Cangu triclame io trosi cimicra mitologia greca. Mitologia grega. I aquí m'agradaria molt aprendre, jo m'ha dit què podem aprendre, ha dit què podem aprendre els russos de catalans, jo el que vull aprendre és rus, no? I si fos un turista, aniria per un lloc i trobaria aquest programa i diria avui actua Afai Barnabà 60. És com ho llegiria jo. Fatal. Bueno, i la història que us explicaré és una història que no passa ni a Rússia ni a Catalunya, sinó que passa a Grècia. Que a vegades totes les coses comencen a Grècia. I aquesta història que m'agradaria explicar-vos, utilitzaré alguns objectes que, perdoneu, no he fet mai servir. I aquesta història comença a Arcàdia. Arcàdia. I a Arcàdia hi havia un rei que es deia Licaon, que era un cabró. Aquest rei Licaon que tenia una colla de fills, 50, que eren cabronassos. Masclistes a tope. I en aquell ambient bastant dur per una sensibilitat una mica refinada hi havia una noia que es deia Calixto. Calixto vol dir la més bonica. Això Calixto Viecto vol dir la més bonica Viecto. I aquesta Calixto, evidentment, amb aquella sensibilitat, era allò... Li deia, la més tonta, és guapa però és tonta. Va marxar. I on va marxar? On podia marxar? De Grècia? Doncs va marxar allà on estava la famosa deessa Diana Àrtemis, que havia reunit a totes les dones que passaven de tios. Sabeu? Reunit a totes les dones que passaven d'homes. Havien jurat, i per jurat, que mai tindrien relacions sexuals amb homes. I allà estaven, anaven a caçar, i anaven a fer de tot, i no entrarem en detalls d'altres coses, però allà estaven i vivien i eren molt felices. Però, data! El mascle apareix. Quin mascle? Zeus, el jefe. Júpiter pels romans, Zeus pels grecs, oi? I arriba i... Prenyada. Queda prenyada i queda prenyada i continua, perquè continua fent la seva vida, la seva... com pugui, no anar fent, fins que un dia estan tots